com va el confinament? Avui us porto un llibre especialment dedicat, fa dies que hi penso en aquest llibre, perquè hi ha enormes paral·lelismes amb la situació que estem vivint ara. M'hi ha fet pensar pràcticament des del primer moment, no? Però fa dies. És aquest llibre, el Decameron, de Giovanni Boccaccio. Com veieu, jo tinc una edició bastant antiga, no sé, així d'aquestes crec que era de la meva mare, aquest llibre. I el Decameron, de Giovanni Boccaccio, és un clàssic del Renaixement. De fet, és un dels primers llibres, o es considera sempre que és un d'aquests primers llibres del Renaixement italià. Després arribaran obres més bones, més famoses, no? La Divina Comèdia, Dante i tal, però estava molt al germen. Va ser escrit originalment en italià, per tant ja és un canvi respecte a les obres anteriors. De fet, en dialecte florentí, perquè està ambientat a Florència, i és un llibre típic del Renaixement, però alerta, que ningú s'espanti, perquè això no vol dir que sigui un llibre complex ni excessivament complicat. Us dono 4 pistes aquí per als que no l'hàgiu conegut i espero que us entretingueu només de saltar-ho i penseu en els paral·lelismes amb la situació actual. Vale. Giovanni Boccaccio escriu aquest llibre poc després de la peste negra de 1348 a Florència. La típica, aquella imatge que tenim de la peste negra amb aquelles màscares que anaven. Aleshores, tota la ciutat confinada, amb por de contagiar-se, amb recels, i aleshores una colla de classe alta, de classe alta de la Florència renaixentista, decideixen evadir-se d'aquella ciutat que està plena de gent infectada i que no volen infectar-se, i fugen a una villa, una típica villa renaixentista, superbucòlica, molt guai, a les afores, fora de la ciutat. El que seria avui en dia els que van pujar a la Cerdanya o els madrilenyos que se'n van anar a la costa, a les segones residències. Doncs això, perquè hi van anar els que tenen segones residències. Els altres s'han quedat a Madrid, els pobres, o a Barcelona. No, els pobres, vull dir, trobo que està bé, que és que cadascú a casa seva. Si no, estem expandint la... Bueno, fixeu-se, doncs ja està, estan fent el mateix que el que van fer els protagonistes del Decameron. I què fan? Clar, és una novel·la, és un llibre típicament renaixentista, per tant, carpe diem, res de torturar-se, ni de penedir-se, ni de tot això, sinó viure la vida, i és una mica bucòlic, la natura està molt present, per als personatges és molt important, perquè han sortit de la ciutat contaminada i estan en una natura pura. Veieu els paral·lelismes, Aleshores, per no avorrir-se, perquè clar, tenen la vida regalada, decideixen que cada dia un serà el rei i decidirà el tema. Com que són 10 i estan ja fent dies de festa, però finalment són 10 dies que hi ha relat. Cada dia un fa de rei, al matí els diu el tema i a la tarda, quan es troben, cadascun dels 10 ha d'explicar la seva història. Han de fer una historieta, un conte, explicant sobre aquell tema. Quins temes? Doncs típics temes del Renaixement. L'amor, però no agafen només l'amor platònic ni res d'això. Fan un dia de l'amor que acaba malament. O un dia de l'amor que és feliç. Altres temes, l'enginy, la fortuna, no diuen en aquests termes, posen unes situacions, no? Històries d'algú que gràcies a l'enginy va superar greus dificultats. I això és, cadascú cada dia explica un tema. La qual cosa al final tenim, si són 10 dies de relat, tenim 100 històries, tot i que en realitat és més. Hi ha una mica, ja 101, però hi ha més, perquè és una narració emmarcada. Clar, ens expliquen des del principi que es troben a Florència, que estan una mica farts i que volen marxar. Això fa de marc. I cada dia no només ens expliquen les històries, ens expliquen una mica què fan durant el dia. I després veiem les històries, que són càpsules, són contes. I clar, és com aquestes col·leccions de contes, com les Mil i una nit, que funcionen com a contes autònoms, separats,
però en el marc doncs tenen tots unes interpretacions, o sigui, va molt lligat. A mi aquest és un tema que m'ha interessat sempre particularment. Com sabeu, els meus llibres de contes sempre he procurat que quedessin molt ben lligats, d'alguna manera. Aleshores, quins temes fan? Doncs us deia, un altre tema que no us he dit, l'humor, el sentit de l'humor. Hi ha molta broma, hi ha molt sentit de l'humor, fins i tot és un dels temes algun dia. I després, en els relats, en la narració del que passa mentrestant, també hi ha humor. Hi ha molt erotisme, també, que és una cosa molt pròpia del Renaixement. És un tema que era tabú, evidentment, a l'època medieval. No? És un tema que surt o reprèn amb el Renaixement. L'erotisme, la luxúria fins i tot, la fama, l'anhel de fama, la fortuna, són temes que, fixeu-vos, no tenen res a veure amb l'època medieval i els seus valors de penediment i bla bla bla. És més, en aquest llibre se'n foten bastant, fins i tot critiquen els clergues, l'avarícia dels clergues, que com sabem era veritat, existia. Crec que és tot, no?, d'aquest llibre. És difícil de llegir? No, no és difícil de llegir. Si tens aquest marc i sabent que és un llibre renaixentista, que per tant hi ha coses que ens queden molt lluny, però fixeu-vos que n'hi ha d'altres que ens queden molt a prop. Fins i tot els temes. No diria que som renaixentistes nosaltres, malauradament, però, bueno. I sobre aquest llibre res més, però si sentiu la música que he posat, una música... Aquesta música és preciosa i, curiosament, es diu El Decameron Negro. Qui li agradi la música, doncs que busqui YouTube, està ple de vídeos d'aquests. És una suite per guitarra boníssima. A mi m'encanta, jo flipo, no tinc ni idea d'instruments. L'escoltes i et sembla que hi hagi d'haver més d'una guitarra, i no, és una persona sola tocant la guitarra, de ser bons guitarristes. És del Leo Brauer, és una obra molt recent, i es diu El Decameron Negro, això no tenia ni idea, no per aquest llibre, sinó per un altre llibre que es diu El Decameron Negro, escrit per un antropòleg del rotllo de Lawrence de Aràbia, semblant antropòleg i militar, que va escriure un recull d'històries de l'Àfrica negra, i ell li va posar El Decameron, entenc que per aquest llibre. Així que una miqueta de distracció. Busqueu El Decameron Negro a YouTube. El Decameron el podreu trobar a qualsevol biblioteca virtual, segurament. Vull dir que si aquests dies esteu avorrits. És un llibre que, clar, pots anar llegint a càpsules. I això, tenen molts diàlegs, els contes, clar, estan xerrant. I, en fi, que us ho passeu bé i ens veiem.